desitjar-los a tota la família Blanc i Vermella unes felices festes. Acabem un any increïble pel nostre club. Crec que ha sigut un any en què les satisfaccions i els objectius que hem complert han sobrepassat les nostres expectatives. Que tinguem un any 2018 ple de satisfaccions i alegries com hem tingut aquest any passat, que pugueu seguir gaudint del nostre club aquí a l'estadi, que disfruteu amb aquesta il·lusió que heu disfrutat aquest any passat i que sigui per molts anys.